fixar la posició a favor, el torn a favor, el proponent, en nom del grup Podemos, l'il·lustre diputat David Torres. Té vostè la paraula per un temps màxim de 8 minuts. Sí, quan vostè vulgui. Gràcies, senyor president, vicepresidenta, membres del Consell, senyories. Avui m'estrene amb aquesta tribuna i és un orgull per a mi fer-ho en la presa en consideració d'aquesta proposició de llei de comptes oberts, que és la primera proposició de llei que va presentar aquest grup parlamentari. Gràcies, secretari, per haver llegit el dictamen favorable a la tramitació de la llei del Consell de comptes oberts, encara que hi ha algunes matisacions que en el torn de rèplica ens agradaria matisar i que segurament són malentesos que segurament en la tramitació de la llei podrem treballar-les i quedaran ben clares en la tramitació. Senyories, m'agradaria començar dient-los que sí tenen una ferramenta que demana la societat. Una ferramenta que pretén ser un complement a la llei de transparència, centrant el focus sobre un dels aspectes més importants i que més interessen a les persones, l'estat dels comptes públics i la tresoreria de la Generalitat Valenciana. L'accés als comptes bancaris on es depositen els diners públics de les valencianes i dels valencians és la major garantia de transparència en l'administració i el mecanisme més eficaç per a lluitar contra la corrupció i promoure una eficaç rendició de comptes dels poders públics i de la seva gestió. Estic convençut que estaran d'acord amb mi que els diners públics són de tots i de totes. Per tant, la transparència ha de ser màxima, tenint cada persona dret a conèixer en detall què s'ingressa i què s'extrau de cada un dels comptes bancaris públics, tancant les portes a la realització de pràctiques no desitjables en la gestió de recursos públics. Es tracta de conèixer de manera actualitzada què comptes bancaris gestiona l'administració, quan s'han obert i tancat i què s'ha fet des de cada un d'ells. Senyories, Podemos anomenar el 2015 l'any del canvi. Això ho varen reflectir les urnes el 24 de maig i el sentir popular que va fer que a principis d'any per primera vegada milers de persones prenien els carrers de Madrid convocades per el nostre partit polític Podemos reclamant un canvi. Nosaltres no feren que recollir aquesta indignació de les persones, una indignació que cridava prou, que demanava una democràcia reial, en definitiva que els polítics ficaren en el centre de les seves accions, això que tant els agrada als senyors del Partit Popular, ficar a les persones en el centre de la política i rescatar a les persones. Però rescatar persones no és tirar una corda i treure-les d'un pou. Rescatar persones és fer que es complisquen els seus drets civils i que es garantisquen els recursos perquè tinguin una vida digna. Això que vosaltres no heu fet en 20 anys en aquesta comunitat valenciana i això que alguns partits polítics d'ací, per molt que fan referència, encara no han presentat tampoc ninguna proposició de llei. I és a més, m'agradaria recordar que aquesta setmana al Parlament Europeu el grup popular Ciudadanos han votat en contra de que es lleve el IRPH, que és un interès abusiu que està tenint la banca amb els ciutadans i que segons la plataforma d'afectats per les hipoteques està afectant a 1.300.000 persones en aquest país. Eixe és el vostre patriotisme, afonar a aquestes persones que menys recursos tenen i quan tenen l'oportunitat s'alien amb els poderosos i no amb les persones que més ho necessiten. Però, senyories, necessitem un canvi. Un canvi en la manera d'entendre la transparència i en apropar la política a les persones. Un canvi amb el sentit comú
d'aquells i aquelles que ja venien fent política fora de les institucions, als carrers, en altres àmbits dels que coneguem de ben a prop les persones i les seves necessitats. I sí, amb una gestió eficient dels recursos sense enganyar a la gent. Però m'agradaria aprofitar el poc temps que em queda per explicar-vos aquesta ferramenta, una ferramenta que aporta transparència i participació. Una ferramenta en la que, senyories, estaran d'acord amb mi, representa aquest canvi reial i que té un cost de 0 euros. Gratis total, com han dit algunes persones en aquesta cambra. Tan sols cal voluntat política. Per això no en tindríem una posició contrària de ningú dels grups parlamentaris d'aquesta cambra, ni traves que en el torn de rèplica podrem discutir, si és que n'hi ha, però que no vagin a cometre l'error de no prendre en consideració aquesta proposta de llei, perquè la gent, senyories, no ho entendria. Una proposició de llei que no pretén ficar portes de cristall, sinó anar més enllà i tombar qualsevol obstacle ficant a disposició de les persones l'accés als comptes bancaris de l'administració, incloent a les entitats autònomes de dret públic, societats mercantils i fundacions adscrites a la Generalitat. En definitiva, tots els actors que fan referència als articles 2 i 3 de la Llei 2/2015 de Transparència, Bon Govern i Participació Ciutadana de la Comunitat Valenciana. Una llei que ja en el preàmbul, que coneixeran bé, fa referència a la importància de la implantació efectiva de codis i pràctiques que garantisquen la participació proactiva de les persones com a subjectes de l'acció política. La proposició de lleis de comptes oberts que es presentem avui s'articula en 6 articles on definim com comptes oberts i accessibles aquells comptes de l'administració pública que podran ser consultats per totes les persones per conèixer el tipus de compte, la denominació, la titularitat, l'entitat bancària o financera, el número d'identificació fiscal, els moviments, però no se podrà operar. L'aplicació de la mateixa es realitzarà utilitzant el portal de transparència de la Generalitat Valenciana, GVA Oberta, el qual està desenvolupant-se sobre un gestor de continguts i permet la creació i edició dels mateixos sense grans complicacions tècniques, i la informació presentada serà conforme als estàndards ordinaris de l'activitat bancària i en forma de dades obertes, de manera que siguin descarregables, manipulables, reutilitzables i redistribuïbles, però respectant sempre les limitacions de la Llei de Protecció de Dades. Ens agradaria destacar que l'aprovació d'aquesta proposició de llei ficaria a la Comunitat Valenciana a l'avantguàrdia de la transparència i es tracta, com he dit, per el seu cost de 0 euros, sí, en sentit bé, 0 euros, una llei que apel·la clarament a la voluntat política i, per tant, apel·lem també a la responsabilitat política de la resta de forces polítiques que avui es representen en aquesta cambra a fer ús del llenguatge, però també de la pràctica, del sentit comú i de la coherència. La solvència política és mesura per les accions i per resultats de les mateixes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputat David Torres. I per a fixar el torn en contra de la presa en consideració...